El concurs de fotografia era un treball obligatori per a l'assignatura d'audiovisuals. Pues perquè m'agrada la fotografia i no sé, la classe ho va proposar i me va agradar la idea i no sé, volia guanyar qualque cosa, si es podia. Sí, el tema era de nombres i s'havien de fer 10 fotos de l'1 al 5 i la darrera foto podia ser del 5 fins a l'infinit. Bé, el concurs anava de fer una foto que inclogui el tema del retrat d'una generació. Jo, com era un tema lliure, pues, ho vaig fer d'un tema més en concret, com la generació I, que són de la gent que ha nascut des del 82 fins al 92. Te va ser molt difícil seguir les pautes. Qualcuna foto sí, per exemple, el nombre 4 no... O sigui, a més de fer les fotos havien de ser originals i clar, era una mica difícil. Se guanya qualque premi o se fa per amor a l'arte? No, en teoria n'hi ha diferents premis, 300 euros o vales de revelat fotogràfic, però a mi no m'han dit res encara. Per al primer guanyador el premi era 1.000 euros més un viatge a París. El segon premi eren 750 euros i el tercer premi era 400 euros. Després, per als 30 finalistes, exposen les fotos en l'exposició de Madrid i el León, que ho faran el dia 20 de maig. Jo estic entre els 30 finalistes. Què t'ha paregut participar? T'ha agradat? Sí, m'ha agradat molt, o sigui, m'agrada molt la fotografia i encara que no m'esperava guanyar ni res, m'ha agradat molt participar. M'ha agradat participar perquè, no sé, m'ha agradat que jo estigui entre els 30 finalistes i, no sé, que de qualsevol manera estic reconeguda. Cámaras por todos lados, no paran de grabar, porque el sistema te